I el Departament de Territori i Sostenibilitat ha fet públic que el balanç corresponent al mercat creuerístic d'aquest any. Amb sis escales a la ràpida, el creuer Starflyer ha portat unes 1.000 persones a la localitat. Es tracta d'una xifra que duplica la de l'any passat i que ha suposat un impacte econòmic d'uns 60.000 euros. També s'ha donat a conèixer que el 80% dels turistes és d'origen europeu, amb majoria de ciutadans alemanys. Les excursions més sol·licitades han estat l'Observació d'Ocells al Parc Natural del Delta, la ruta a les muscleres i la pràctica d'esports nàutics a l'abadia dels Alfacs.